Bones, el meu nou vídeo és un Dominio en Salom, em sembla que es diu, amb escopeta, com sempre. Comença siguent una... Bueno, començo així bastant cutre, a part, tots els meus amics se'n van, em deixen capturar la A tot sol. M'agrada bastant aquesta casa, tot i que començo amb un file, volia tirar per la finestra i m'atordeixo a mi, però bueno, com que porto la màscara segueixo tranquil·lament. Aquí m'espanto una mica, ja disparen. I el primer fallo de la partida que és tirar-me aquí bastant a sac, no? Així que començo malament, 0-1. Torno a anar per la casa, que veig que hi ha jaleo, així que hi vaig. Reparteixo uns quants tiros, tiro la granada, el tio ve per mi, el mata la... Ai, la granada, la Bones Betty. Torno a entrar, rebento un que estava mig campejant, el meu amic que es carrega l'altre. Ens comencen a tirar cegadores, tiro cegadores. Intento matar-lo a través de la paret, tot i que les bales no travessen, però bueno, la que el tinc davant, el mato. Disparo una mica a bocajarro, sortint ràpid per veure si podia rebentar el que estava, però massa lluny, no el tocava. Així que decideixo fer la volta, al fer la volta veig que hi ha molta gent, m'estresso i em maten. Perquè em veig un molt lluny, em giro per entrar a la casa i que no em mati el que està lluny, bueno. No vaig molt bé d'estadística ara mateix, però ja remuntaré. Segueixo anant per la casa, tossut jo. Atordidora, granada, em donen l'assistència amb l'atordidora. Aquí me'n carrego un. Veig que hi ha un darrere del cotxe, també me'l carrego. Aquí ara comença a ser una mica pro la situació. Veig que hi ha un francotirador, molts de tios, així que m'amago aquí un moment, espero que es calmi tot. Surto, mato el francotirador, entro perquè a veure si ve algú per aquí, veig que no ve ningú, veig que vale, teníem... sentia el soroll, m'encarrego dos aquí bastant ràpid, bastant bé. Em donen ja el dron cazador. Aquí veig el cotxe, m'espanto, explota i no em mata, però m'espantava, no? Perquè clar, perdre una ratxa de dron cazador, pues... Sap greu, tiro el dron cazador, que com que estan tomando C, va i el rebenta bastant ràpid. Tot i que després em va saber greu, perquè si hagués pogut matar-lo jo, que hauria sigut fàcil, m'haurien donat més punts. Bueno, passo de quedar-me a la C, perquè era una zona conflictiva, així que passo de llarg, per no quedar-me en merders. A vegades és quan se t'acumulen allà i no tenia ganes de perdre la ratxa que portava, així que vaig cap a la A, que segur que hi havia gent. Aquí bastant per intuïció, com que hi havia aquest sniper que es passava a la partida campejant, pues, sabia que estaria per algun lloc així, així que li cardo un headshot amb l'escopeta maco de veure. Després ve per mi amb venjança, però també mor, i em donen el Hellstorm, que no sé molt bé on tirar, així que una mica em poso aquí darrere del container, no sabia on anar, és el primer lloc que trobo. Bueno, veia molts d'apuntats i em vaig estressar, el vaig tirar massa ràpid, i vamos, només me'n vaig carregar un. Com em pensava que hauria pogut ser algo bastant més ràpid. Aquí ja em falten dos baixes pel dron cazador. Una. Estic a una baixa del dron cazador. Ai, del dron cazador, del Dragonfire. Veig que no hi ha ningú a la casa, marxo. Un dels meus amics està entrant a la casa. Jo decideixo fer una altra volta a veure què passa. En aquest moment l'amic que hi havia a la meva casa mor i dic, és el meu moment de rebentar qui hi hagi dins i agafar el Dragonfire. I em mata, el molt cabron em mata quan em faltava un per al Dragonfire. El tio em mata, però bueno, ja havia fet un Hellstorm, una ratxa més o menys bona, així que tampoc em vaig desmoralitzar molt, no? Dic, va, seguim. Aquí em carden una cegadora pel cap, vull dir, em toca literalment, per això em fa mal. Aquí veig que hi ha bastant de merder, em quedo per aquí. Clar, amb l'escopeta no buscava tampoc llocs gaire oberts, perquè aquí veig un tio, fallo la primera, fallo la segona, que no hauria saber ni d'on te li queia, el pobre. Em segueixo quedant per aquí. Fent voltes, buscant llocs tancats i evitant els llocs oberts, perquè no són recomanables per una escopeta, els llocs gaire oberts. Queda poc perquè s'acabi la partida. Bueno, la partida, perquè s'acabi la ronda. M'encarrego un altre. Veig un que va cap a baix. Li cardo dos escopetassos, no el toco i aquí dic merda, l'he cagada, em rebenten, però no.
me'ls carrego els dos i a sobre com a càmera de mort final, brutal. Brutal, vull dir, vaig flipar amb el que acabava de fer, no pensava que pogués. Però bueno, aquí hi ha la càmera final, que no veureu perquè està la partida gravada amb el cine del COD. No estava gravant en aquell moment, va ser unes poques hores que tenia sueltes al dia, que no pensava gravar ni fer res, però em va sortir una partida bona i l'he aprofitada. Tornem a començar, tiro la mina, però rebota i queda molt mal ficada. Però em fa massa por anar a posar-la bé, sí que passo d'ella. Me la miro un rato, en plan, què faig? Em pillen per darrere i me'l carrego, ratxa de 5 ja, dron cazador, ja fum, que m'estressa. Aquest d'aquí que em fa patir perquè 3 tiros i no me'l carrego, saps? I amb els cuchillos balísticos. Bueno, tinc dron cazador i el Hellstorm. I una altra vegada, abans del Dragonfire, em maten. Amb un maleït relàmpago. Quina ràbia em carden el relàmpago, en sèrio, però bueno, va. Tiro el Hellstorm. Me n'emporto a 2, haurien sigut 3, però un l'ha matat el meu amic abans que el meu Hellstorm. Dron cazador, i bueno, segueixo. El meu dron cazador fa una baixa, Diana. La casa aquesta a mi m'encanta. És passar-hi i matar algú, normalment. Aquí veig un allà dalt que es carrega un del meu equip, me'l carrego, l'sniper aquest, que és una mica manco, també me'l carrego. Bueno, no sé, no m'agrada dir-li manca a la gent perquè tothom té un mal dia, no? També és veritat. Veig un de despistat, me'l carrego, i per darrere, per l'esquena, un que venia pel carrer que ja m'havia vist i em mata. També a una de fer el dron cazador, però bueno. No és una bona partida en quant a ratxes, aquí en veig un que me'l pillen i em capturo A, perquè teníem una bandera i ells en tenien dues, així que començo a pillar A per no perdre la partida. Els 200 puntets de la bandera. Torno a posar la casa i un altre cop amb tota la calma, pum, un altre. Ja me'n falten pocs, una altra vegada pel relàmpago, un menys. Poso la meva Bones Betty, recarrego amb la calma. Veig que no ve ningú i em giro una altra vegada cap a la casa per veure si puc fer la ratxa. El que veig que hi ha bastant de merder, així que giro i me'n vaig cap a l'altra casa, no? De casa en casa. Hi ha gent que li diu campejant, jo no crec que sigui campejar tampoc. 2 escopetassos i em carrego l'sniper. Veig que hi ha un tio que em dispara de per allà, així que l'espero un moment i per prevenir tiro el dron cazador pensant que el dron cazador el mataria. Però no el mata i en aquell moment m'estresso una mica, en plan, merda, què faig? Vindrà per darrere, no sé què, aquí el veig, faig el primer escopetasso i em mata. Quan també estava a molt poc del Hellstorm. Queden 2 minuts perquè s'acabi la partida. Anem guanyant per no gaire tampoc, així que és important que defensem les banderes. Un aquí, me'l carrego. Començo a agafar bé, però no em convenç. Jo, després de tots els frustres, el que volia era fer una ratxa bona i pillar-me el Dragonfire. Així que començo a passar bastant de les banderes i de tot. I aquí, pum, 2 allà darrere que em disparen. Em cobreixo darrere el cotxe. 2. I aquí, estrès al màxim, en sèrio, vull dir, no sabia ni què passava i me'l carrego amb la pipa quan ja no em quedaven bales de l'escopeta, havia carregat la cotxillada. Aquí em comencen a disparar per l'altra punta de la casa, així que m'espanto una mica, marxo, poso la Bones Betty, per si el tio ve darrere meu, que mori. No ve darrere meu, al contrari, passa per darrere dels cotxes. Aquí m'acribillen una mica abans de sortir de la casa. I decideixo tornar-hi perquè la casa aquesta era el meu punt fort, amb l'escopeta en aquesta partida. Tiro el dron cazador, que falla, ha explotat ja, cau bastant ràpid, però no mata ningú. Torno a la casa, un camper dels bons aquí, pum, rebentada, un altre Hellstorm. A la casa aquí sobrepoblada una mica, entro, despejo un dels que marxava.
26 segons perquè s'acabi la partida, tiro el meu Hellstorm, així per... Una mica, no?, per no acabar la partida amb un Hellstorm. Veig aquí, penso que poder puc fer doble si... però no, només m'encarrego un. Entro a la casa, que veig que hi segueix havent merder, un dels meus amics, un sniper campejant. Pum, me'l carrego i em mata un tio amb un dron cazador que me'l tira a la cara, però a la cara. I això és tot, aquí s'acaba la partida, acabo 29-7. Què voleu que us hi digui? Jo trobo que és bastant bona estadística, sobretot per, bueno, l'escopeta i aquestes coses. Bueno, doncs això és tot, vagi bé, ovella negra.